I ja saps que a l'obrir la porta trobes un espai on et cuiden, com he dit abans, des del cor, sense sentir-te jutjada, i trobo comunitat i un acompanyament excel·lent. Càlida és una entitat que dona atenció psicosocial a totes les persones que conviuen amb el càncer, ja sigui la persona diagnosticada, malalta, com el seu entorn. I la nostra mirada és per millorar la qualitat de vida de totes aquestes persones. És un espai relaxat, tranquil, que a més tens les voluntàries que t'ajuden, si cal pots prendre alguna cosa, hi ha espais a l'aire lliure on tu pots estar assentat esperant per la següent visita mèdica, que no té res a veure que esperar-se a la sala d'espera de l'hospital. L'ajuda de Fons d'Acció Social de la Sagrada Família ajuda a Càlida en que nosaltres som una entitat que encara estem en creixement, el centre el vam obrir fa una mica més de 6 anys, i gràcies a aquesta ajuda podem desenvolupar activitat, però que la mancança de recursos no ens ha permès poder implementar-les fins ara. Si tu no estàs bé, tampoc els tractaments jo crec que no aguantes tan bé, tota la duresa dels tractaments, i el suport que ha donat a Càlida és totalment complementari i necessari. Quan surts d'aquí, surts amb un somriure, sigui d'alegria, d'esperança, de motivació, d'agraïment, de dir quines persones més maques m'he trobat avui. A mi m'aporta això, comunitat. Jo crec que de centres Càlida n'hi hauria d'haver a tot arreu, que crec que cada hospital hauria de tenir gairebé un centre Càlida al costat. És un regal pel cor, és un regal d'esperança.